Recordeu aquesta escena? You're gambling with World War III. Have you said thank you once? Doncs aquesta vegada no ha passat el mateix. Els líders europeus van arribar ahir a Washington amb la por que Donald Trump s'hagués aliat amb Putin després de la seva reunió de divendres. Per això van anar com si fossin els guardaespatlles de Zelensky. La realitat, però, és que els dos van mostrar molt bona sintonia i, de fet, en ser preguntat per les garanties de seguretat a Ucraïna, Trump va respondre que tant els Estats Units com la OTAN donarien tota la seguretat necessària a l'exrepública soviètica. I, de fet, sembla que hi ha plans per fer una reunió trilateral entre el president rus, Volodymyr Zelensky, i el mateix Donald Trump. Ara bé, exactament a què es deu aquest canvi de bàndol de Trump? I és que, si ho recordeu, fins no fa gaire, Trump i Zelensky no es portaven exactament bé, que es digués. I, de fet, fins fa poc, el president nord-americà acusava Zelensky d'haver començat la guerra. Però graveu-vos aquesta data, el 14 de juliol, perquè va ser el dia que Donald Trump va deixar veure al món el seu canvi de postura, arribant a acusar a Putin d'haver jugat amb ell i de no voler un acord de pau. I de fet va arribar a amenaçar d'imposar aranzels al 100% dels productes russos i els productes dels països que comercialitzessin amb Rússia. Si alguna cosa ens deixa clara aquesta reunió és que sembla que ara per ara tenim els Estats Units del nostre bàndol una altra vegada. Ara bé, no ens confiem perquè ja sabem què passa quan depenem massa del país nord-americà. Ara és moment de seguir defensant Ucraïna, assegurant-nos que té prou força per imposar-se a les negociacions i fer fora l'invasor rus de les seves terres. Hem de tenir en compte que una victòria russa deixaria les portes obertes a Putin per envair un altre país europeu i ser-ne victoriós. És a dir, que Ucraïna no només està lluitant pel seu futur, està lluitant pel futur de tots els europeus. Com sempre, no oblidis seguir-nos per estar al dia de totes les novetats i deixar un m'agrada si t'ha agradat el vídeo. Cal destacar que aquesta vegada Zelensky sí va dur un vestit.